Vale. ¿Recto? Oh. No he arribat amb el peu, tio. Pensava que arribava a la roca. Sort que m'has aguantat, si no. Ai, em falta un pam de cama. Ah, estic volant. Ara deixa't anar i recta entre el casco i la pedra que està al de fora, vale? Vale, a la ve baixa aquesta que fa. Exacte, perquè el mig. Vaig recta, no? Sí, sí, ja. No, com a mínim aquí faig peu. Cago en la puta. I ara giro a l'esquerra i em fico el regarot o què? Mira, a posar la roda aquí sobre. No, no, per fora el regarot. Per fora? Per sobre, per sobre. Del regarot. Vale, vale. Espera't, a veure si puc arrepenjar cap allà, que així arribo a terra. Ja ho tens. I ara me deixes caure, jo t'aguantaré per aquí. Vull poc a poc. Vale. Baixa-la ja, baixa-la ja la roda. Vale, ara recta. Vale. Vinga. Vale. Ja? Sí, tu mateix, jo quasi bé que seguiria per aquí, i allà a sobre, pum. Fet. Quin fàstic que fas!